Padilla. Bon dia. Mira que ha vingut. Què tal? Ei. Xavier aquí. Fina. Aquí. En persona. Se'l saluda. Home. Se'l correspon. Bueno, hem de dir una cosa, eh? Vam quedar amb en Fina que vindria abans del partit de dissabte. O sigui que ha fet honor a la seva paraula. Hauria pogut pretextar gastroenteritis, com el d'encarrer, diguéssim. I ja està. O addicció als videojocs, m'he quedat tota la nit jugant. No, perquè els videojocs la vida és una mica millor que la realitat. O una reunió d'última hora. Però no, aquí està, donant la cara. Admeto que li vaig dir, vine el dilluns a fer el que fem nosaltres, perquè potser podràs treure pit, perquè jo m'imaginava un derbi una mica més igualat, però hi ha un senyor petitonet, argentí, que acaba de decidir que no hi havia derbi. Va ser un factor molt important. Jo m'ho miro amb els meus colors, diguéssim, des de la meva perspectiva, i jo crec que hi ha un altre factor molt important, que és que l'Espanyol no va sortir a jugar, vaja, no sé què va fer, però no... Jo, per mi, una dada significativa és que la primera falta que va fer l'Espanyol en tot el partit, la primera, va ser la de l'Olda Messi. És de la vella escola, eh? I vol que l'equip es rasqui una mica. Jo ho vaig comentar amb els amics amb els que estava veient el partit, perquè havia hagut versions espanyoles més intenses. Avui, com que hi ha el Fina, no direm violentes, direm intenses. Però els derbis d'abans. Bueno, sí, digue-li com vulguis, no? Més similar al Boca-River que el que vam veure dissabte. I no. Però excepte Messi, que Messi va anar per terra de mala manera unes quantes vegades. Però sabeu qui va fer dues faltes en els dos primers minuts de partit? Qui? El noi aquest que teniu, així, aquest que porta... Arturo Vidal. T'agrada Arturo Vidal, eh? Sí. Ja vaig a la teva article... En dos minuts... Però és que una mica per això el tenim. Exacte. Una mica... En dos minuts, o sigui, el minut 1 va fer una falta, el minut 2 en va fer una altra, el minut 7 o 8 Busquets en va fer una altra, el minut 9 Piqué en va fer una altra, i amb tot això l'Espanyol no havia fet cap. Fins al minut 15, que hi ha aquella primera falta. No, jo no em queixo de les quatre faltes del Barça. El que dic és, ostres, el Barça va sortir... No, quatre faltes de l'Espanyol. Però no per ser més agressiu que el Barça, sinó per sortir amb la mateixa intensitat. El Barça va sortir amb una intensitat de derbi. I Messi va sortir amb una intensitat, sí. Però això, i Vidal, i Busquets, i Piqué. O sigui, és com la primera decepció amb Rubi? És la primera, sí. És la primera decepció en Rubi. Un petit desamor, en una relació de llarga durada, aquelles coses que passen. Sí, jo sobretot, clar, aquí hi ha una lectura més futbolística que segurament en sabeu, segur, vaja, en sabeu més vosaltres, que és que diuen que va sortir molt reculat i molt a la defensiva. A mi el que més em decep és la falta de mentalització. Ell ho va descriure bé, ell va dir, diu, l'equip li va faltar intel·ligència o facilitat a l'hora de treure la pilota i intensitat a l'hora de defensar. Clar, jo el que dic, home, com a mínim, una mínima actitud, no? Una mínima actitud de derbi, no? No vaig veure, i repeteixo, no estic ni per la violència ni res, sinó dir, simplement, el que va fer Arturo Vidal, que en dos minuts marques una mica de territori, no? Vaig pensar en tu quan el gol ha anat amb el VAR. Dic que al final deu estar dient, veus com el VAR, l'equip que més perjudica és l'Espanyol, però fora de joc era claríssim de dos jugadors, o tres, o quatre, no sé quant. He de dir que no he vist res petit. O sigui, jo estava al camp i no vaig veure res. Doncs t'agradaria veure, per exemple, els llançaments de les faltes de Messi, que és una cosa... M'encantaria. Bueno, et dic una cosa. M'encantaria. Bueno, ja sé per què no t'encantaria, perquè ara li estan fent totes les dades a Messi, i aquest espectacular... que és, o sigui, de les 5 grans lligues europees en els últims 5 anys, l'equip que més ha marcat es diu Messi. O sigui, ha marcat 19 gols de falta i el segon que ve a continuació és tots els jugadors de la Juve de 5 temporades. De fet, el Rubi, no sé, li vam preguntar com es pot intentar aturar una falta a Lionel Messi. Va dir, potser haurem d'inventar un nou concepte, que és no posar tanca defensiva. I a veure si així, d'alguna forma... A mi em va semblar bona idea. Hi ha un article llegit, vull dir, llegir sí que he llegit, no he vist imatges, però he llegit, que clar, sense barrera... Realment, clar, Messi igual falla més penals que faltes, no sé què dir-te. O sigui, Diego López l'any passat li va parar un penal. És a dir, clar, el porter li dona tota aquella tres quarts de porteria, li regalen en el jugador. En Jordi Puntí sosté en un assaig que ha escrit sobre Messi... Que m'he llegit. Que t'has llegit, eh? doncs sosté que Messi els penals els troba massa fàcils, diguéssim, que és una cosa que té poca ciència, i en canvi la falta és, bueno, ja demana una... Ja pot jugar a més coses, no? De fet, hi ha persones que no els agraden les coses senzilles i fàcils, si volen tenir reptes, el cas seria Messi, llavors hi ha persones que les coses fàcils es fan complicades, com us manden Belé. Ara, sí, abans d'anar-hi,
l'equip al qual més gols ha marcat de pilota parada Messi és l'Espanyol. 5 gols de penal i 5 gols de falta. I les penals ja s'entén, perquè clar, ja sabem que juguen dos equips, un que li tendeixen a pitar-li penals a favor i un altre que tendeixen a pitar-li penals en contra. Quan es troben, clar, és normal que hi hagi molts penals. Això passa. I no comptem un cap a penar, o sigui, encara n'ha fallat algun. Sí. Això passa quan et passes el partit jugant a l'àrea contrària, ja, o passes el partit defensant la teva pròpia àrea. Clar. Podria ser. Sí, podria ser. Dembélé és sensacional, fot un gol extraordinari. Ja, t'hi fixes que ja entén cada vegada més a què juga, és a dir, a mirar on és Messi, a no anar-se'n sol, a no jugar al seu propi partit pel seu carril. Això ho entès, que si vol seguir el Barça ha d'alguna forma de tenir que la Quimana li passa la pilota. I ho fa, i l'endemà es presenta dues hores tard. No com el Fina, que ha vingut. M'he trobat una persona molt important a la meva vida, els 10 minuts han sigut per això, però de retard, no, res. És curiós aquest derbi, perquè jo crec que el Barça va estar per sobre del que ha estat en molts partits, o sigui, em va recordar la intensitat de Wembley contra el Tottenham, per exemple, i l'Espanyol va estar per sota, de la primera part de la Lliga, perquè clar, aquesta és la quarta derrota consecutiva. Sí. O sigui, jo entenc del que dius, que independentment del que hagués passat en els tres partits abans, l'actitud dels jugadors de l'Espanyol aquest dissabte et va decebre una mica més. Però, esclar, ja no és l'Espanyol que era quan va començar. Però igualment, però dels quatre, clarament, Sevilla és una cosa molt diferent a la del Girona és molt diferent al Getafe és molt diferent. Sí, a cada bugada anem baixant, no?, des d'aquest punt de vista, i per tant, el que és preocupant és aquesta tendència, però jo ho dic en positiu, jo crec que hi havia... O sigui que el Barcelona realment va jugar diferent. Jo aquest any he vist algun partit del Barça, vaig veure el del Betis, vaig veure altres que ha guanyat, però i l'he vist. I he de dir, i que no sembli rivalitat això, que tampoc vaig veure un Barça absolutament allò que anava... O sigui, que passava per sobre absolutament de l'Espanyol des del punt de vista del joc brillant del Barça. Jo he vist altres partits, recordo un 0-5, em sembla, en Guardiola, Pochettino... O sigui, que el Barcelona se la passava molt més ràpid i que els de l'Espanyol... No està en aquesta fase. No està en aquesta, no? I tampoc li va caldre més, perquè és cert que l'Espanyol ens va decepcionar tots una miqueta. Molt. Però també d'alguna forma en aquesta teoria, una, que és que l'Espanyol... Tot el que vam veure a l'inici no era realment la realitat, tampoc no és aquesta, segurament, i en el cas del Barça, potser aquesta teoria que arriba una miqueta des del vestuari, que és que els jugadors estan tan obsessionats en guanyar títols aquest any, que marquen a l'agenda, al calendari, marquen partits concrets. Diuen, derbi, aquí toca posar-nos seriosos. Ara... Llavors, clar, els partits complicats són Vallecas, Valladolid, que aquest diuen, aquella guanyarem només... I també estan més pendents de no encaixar gols, perquè les golejades els hi han fet molt mal. Escolta, vaig llegir Relació de Invitados Importantes, Llotja de Cornellà al Prat, Xavier Fina. Què tal, un partit a la Llotja? Bé, home, he de dir que hi ha una cosa que d'una banda és bona i de l'altra dolenta, en aquest cas va ser bona, que és que ho vius amb molta més fredor. No? És a dir, perquè clar, no pots començar, no et deixes anar, no? I aleshores, com no et deixes anar, inclús et trobes amics del Barça. Allà jo vaig a la segona part, vaig estar assegut al costat d'un amic del... Clar, que dius, clar, ara aquí no començaràs a fer coses de les que jo no sé, tu, diguem-ne, o tu amb el Sabadell, fem, però que tots sabem que en un moment donat, quan estem al camp de manera anònima, fem. Per tant, hi havia com una distància sana, no? Que... Fer cròniques per qui m'ajuda, és a dir, estàs mirant el partit i vas pensant què escriuré, i l'altre estic al costat del Chen, al costat de Roger Guas, tal, per tant, tampoc no puc... Què deia Chen? Chen no parla. No parla. Bé, si parla en xinès, tampoc no... Exacte, i va al costat de Mao, sempre, que és el que li tradueix tot. I no va dir res. Res. I la cara era impenetrable. Impenetrable. I a més, això que fan els presidents que no parlen entre ells, en aquest cas amb més motiu, encara no parlen, no? I per tant, he de dir que hi havia una llotja on hi veies... Clar, hi ha coses d'aquestes que haurem de parlar, no?, algun dia, que és que l'Espanyol, l'estratègia que està seguint ara és de dir... No anem a una confrontació amb el Barça, no ens obsessionem amb el Barça i siguem positius. A mi, com a discurs general, em sembla bé de no estar absolutament pendents del que faci el Barça i d'estar més pendents de les derrotes del rival que no... Ara, potser la setmana del derbi, potser sí que hi posem una mica de caldo, no? És a dir, que potser ho estan portant a un extrem massa, massa radical. Jo sense voluntat de molestar, perquè al cap i a la fi, amb el 0-4, vull dir, poc. Però no hi havia... No, el camp no estava ple. No. Espanyol té un problema amb omplir el camp. Es van perdre moltes socis, 3 o 4.000 socis en l'última renovació. A més, la gent encara no s'ha enganxat a l'equip, i ara que s'havia d'haver enganxat, però ara ha perdut aquesta possibilitat.
Jo crec que hi ha una tendència global a tot el futbol de quedar-se a casa mirant el partit per la televisió. La tele fa tots els partits i els fa molt bé. Es veuen bé. Sí, sí. I a més et permet veure el del teu equip i a continuació enganyes una mica la família i encara veus el següent, no? O sigui... És un tema molt interessant que donaria per un debat perquè va més enllà, perquè el Barça l'està patint a la seva forma, l'està patint també l'Espanyol, l'estan patint la major part d'equips catalans de categories inferiors, però veus que en països que no l'estan patint i compren els estadis. És a dir, també té molt a veure amb una cultura que va molt més enllà de l'esport, que és molt el fet de si em quedo a casa, les comoditats, o l'acte de fidelitat d'anar a l'estadi. Sí, és a dir, s'entén la fidelitat d'una forma molt curiosa, que és des del sofà de casa. La veritat és que hi havia una cosa que clar, la llotja, o sigui, la llotja del camp de l'Espanyol em va recordar una mica la grada del camp del Barça, no? És a dir, no ho dic per molestar, però ja està ple de xinesos, no?, la llotja, però quan veig el camp del Barça, fotos, està ple de japonesos, no? I realment són de perfils diferents, no?, perquè uns són propietaris i els altres són turistes, però jo veig que la gent, en lloc de celebrar un gol, està amb el mòbil fent fotos. I em recordo que no la samarreta el nou derbi és Japó-Xina, gaire que estan combatint el Barça espanyol en un derbi Japó-Xina. La pórpora de ser un club global, vull dir, realment, vol veure tothom. Generes audiències a tot arreu. Sí, no, però que aleshores, vull dir que s'omple el camp no de culers, no de barcelonistes, no de catalans, etc., sinó que s'omple el camp d'això. A mi ja m'està bé omplir-lo d'això, és a dir, prefereixo omplir-lo d'això que no hi hagi, com es deia abans, ciment, no? Tota que no n'hi ha de ciment, ara. Ho entes bé o fina titular, fina, dos puntos. El Camp Nou no està lleno de catalanes, però bueno, és igual. Tinguem la festa en pau, sisplau. Ja veig que m'heu posat aquí al mig per fer una miqueta de casc blau i fer aquí una barrera, sisplau, cafès, concentració. Doncs vinga. Vinga, felicitats. Fins al partit de tornada, a la segona volta. I tornem.